Bueno, jo em vaig apuntar en aquest curs perquè vaig considerar que tota formació és bona i al final també és una manera de poder augmentar coneixements a dintre del que és la nostra professió. Sí que el bloc quirúrgic és una cosa molt concreta, amb la qual jo pensava que aquesta formació tan concreta val la pena tenir-la. El que més m'agradava va ser la part pràctica. La part teòrica també va estar molt interessant, va ser molt didàctica i dinàmica, però la part pràctica, sobretot perquè va ser a l'àrea quirúrgica i ens van ensenyar diferents processos d'esterilització, ens van fer un tour per als diferents quiròfans i vam poder veure algunes operacions que estaven fent i diversos materials que utilitzen allà. La veritat és que em sento més preparat, perquè la formació que he rebut, com que ha sigut molt entenedora i la part pràctica, a més, m'ha ajudat a poder visualitzar tota la part teòrica, la veritat és que si jo ara tingués que entrar a quiròfan, entraria amb una seguretat molt més gran que la que he tingut anteriorment a fer el curs. Ho recomanaria perquè és una manera de conèixer una àrea diferent, que és com la quirúrgica, ja que és on es fan processos molt importants per als pacients i per nosaltres mateixos, per conèixer aquest procediment tan específic com és una operació.